Jo no hi tinc cap relació especial amb ells. No sé com, però per un seguit de circumstàncies... Ja. De totes maneres, no ho hauria dit mai que tornaria a veure la teva cara. No va estar malament sortir viu d'allò. Però la Schneider va perdre la vida en aquell combat. I gràcies a ell, jo me'n vaig sortir. Va ser un final admirable, digne d'ell. Ja, esclar. I com és que vas desaparèixer? Perquè allà no hi van trobar cap dels vostres cossos. Em sap molt de greu, però en aquell moment em va semblar que no podia tornar i assumir un deshonor tan gran. Si és així, es pot saber com és que has decidit tornar a aparèixer justament ara? No ho sé. Després d'allò, no pensava en res més que en tornar al seu costat de seguida. Però al mateix temps, alguna cosa em deia que no el podia anar a veure. Si em presentava en aquell estat en què em trobava, no li podia servir de res. Però si per casualitat encara quedava alguna cosa que jo pogués fer per vostè... Però i si resultava que no era així? I si m'havia convertit en una persona que no significava res per ningú? Ja n'hi ha prou. Jo sempre... Andropov, ja n'hi ha prou. Tenia por. Deixa-ho a les meves mans. Però llavors va aparèixer una persona. Aquella persona tenia coses que jo no tenia i em va ensenyar moltes coses noves. A mi, que l'únic que sabia fer era lluitar. Així doncs, què faràs a partir d'ara? Vindràs amb mi? Ho sento, jo ja no sóc un guerrer. I a més... he trobat una cosa encara més important que lluitar. T'entenc. Tinent Sergei Andropov, del grup d'operacions especials de Rosenkreuz. A data d'avui, t'allibero dels teus deures com a soldat. Moltes gràcies per tot, Andropov. Escolta, Drac Blau! Ataca només les màquines! No em vinguis amb històries i anem per feina. Acabarem abans si ho destrossem tot. Deixa de rondinar! I estigues atent al teu voltant. Estem rodejats d'enemics! Som-hi! En aquest món, totes les persones pensen i es mouen segons el seu punt de vista, segons el futur que espera. Però aquesta guerra l'hem de donar costi el que costi. No hi ha pro que valgui. Urpes d'acer! Que retirin la segona i la tercera unitat de reconeixement i atac. Això sí, sobretot que l'enemic no s'adoni que els volem atreure. Entesos. Com van els preparatius dels Sleipnir? Tots els pilots són a les seves posicions. Només falta donar l'ordre d'atacar. Molt bé, que esperin fins que determinem el moment adequat.
General Logie, Quina és la situació? tot va segons els plans. L'enemic ha picat l'esquer i ve cap aquí. Ah, sí? Què li agradaria que féssim amb aquells nois? Res. Mentre siguin aquí, no cal que ens preocupem. Entesos. De tota manera, si a partir d'ara intenten obstaculitzar els nostres plans, no tingueu compassió. A les seves ordres. Vaja, no ens han posat cap problema. Aquest home, en Logie, sembla bona persona, no? Andropov, estàs bé? I tant, m'he tret un pes de sobre. Afanyem-nos, Cluque! Anem al costat d'en Shu amb el poder del Fènix. Sí, som-hi, va! No, crec que no serà necessari. És la Brigada Blanca. Et vull acaronar, però no n'hi ha prou. I tant se val si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta entre tu i jo i vull les teves mans que em prenien suaus i grans. Les vull tenir un cop més.